I no és cap secret si diem que escriure és terapèutic. És una eina potent per expressar-se i afrontar les emocions, i ho sap bé la Duna Ferrera, una premianenca que amb 14 anys ha decidit escriure sobre els seus trastorns de salut mental. Ho fa en format poesia a Almas de Silencios, on explica en primera persona la seva experiència. Avui ens visita al Viu l'Estiu, ens fa moltíssima il·lusió que estigui amb nosaltres, i de fet, Gemma, és la primera entrevista que fa de presentació d'aquest llibre, per tant, diríem que tenim l'exclusiva, no?, de la presentació d'aquest llibre. Com estàs, Duna? Benvinguda. Hola, molt bé. Gràcies per estar avui amb nosaltres al Viu l'Estiu. Dèiem que és la primera vegada que et fan una entrevista, no? Sí. Com ho afrontes, això? Estàs nerviosa o no? Sí, estic una mica nerviosa. Una mica nerviosa. Mira, per començar pel principi, si et sembla, nosaltres tenim la sort de veure ja el llibre que el tenim aquí i et preguntarem doncs, com el podem aconseguir i de més. Però el llibre comença com amb un avís, no? Amb una advertència directament. Explica'ns una mica, perquè a més és un avís que fas a tothom que el vulgui llegir abans de començar, no? Sí. Bueno, pues allà explico de què va el llibre, que és un llibre de salut mental, perquè, clar, qui vegi la portada no sap de què va el llibre, i com que pot ser un llibre que pot afectar mentalment a algunes persones, pues he posat l'avís de què va sobre salut mental. Molt bé. Per començar pel principi, no podríem... Clar, sí, sí. Justament, digues. Sí, el primer que et fixes en una portada és en... O sigui, el primer que et fixes en un llibre és en la portada. I a mi que em crida l'atenció també és que el nom és Aura Eris. Sí, és com el meu pseudònim, perquè el posava sempre a les... els llibres de Sant Jordi del meu col·le. Els Jocs Florals, no? Sí. Llavors, pues, m'agrada aquest nom i l'he posat com a pseudònim. Molt bé. Començant pel principi, he fet una presentació molt breu perquè volíem que ens expliquessis tu, però tot comença a partir d'un problema de salut mental que vas patir. Explica'ns una mica, fins on tu vulguis, doncs la història. Bueno, pues, jo quan tenia 9 anys vaig començar a patir d'algunes coses que... Al principi eren molt poques, però quan ha anat passant el temps, pues, s'han anat sumant més trastorns, més coses, més experiències a la vida que m'han fet, pues, caure en una depressió. I bueno. I a partir d'aquí comença tot plegat. En aquest moment, en quin moment estàs de salut mental, podríem dir-ho? Bueno, pues intentant recuperar. Molt bé. I a partir d'aquí comences a escriure aquell llibre que ens explicaves que els teus pares i la teva família no ho van saber fins gairebé al final, no? Sí, és una cosa que he estat escrivint durant 2 anys i els meus pares es van enterar, pues, un mes abans o molt poc temps. Clar, és que a més té molt de valor perquè vas començar a escriure el llibre quan tenies 12 anys i ara en tens 14, dona. Tu diries, és el més que has escrit, o com vas començar tu a escriure'l? Bueno, vaig començar, pues, fent els típics diaris que tothom té a la seva casa sobre les seves experiències del dia a dia, i com que m'agradava la poesia, pues, vaig anar transformant això en metàfores o en rimes, i em va agradar com quedava, i cada dia, pues, quan venia del col·le, escrivia com m'havia sentit o què m'havia passat en forma de metàfora o de... poesia. De fet, hem de dir que entre el 10 i el 20% dels adolescents experimenten trastorns mentals segons l'OMS, i la meitat d'aquests trastorns es manifesten just abans dels 14 anys, que és l'edat que té la Duna. En aquell moment, o en quin moment comences a notar tu, Duna, que alguna cosa no acaba d'anar bé? Pues també als 12 anys. Al principi, com he dit abans, que vaig començar als 9 anys, no ho notava. Pensava que era algo, pues, comú que tenia tothom, però quan tenia 12 anys em vaig donar compte de que era greu i que ja se m'estaven acumulant moltes coses. I a qui et vas adreçar o per on vas començar? Bueno, vaig començar escrivint, però en aquell moment no tenia ningú i m'ho vaig guardar per mi fins que vaig explotar. Molt bé. I en aquell moment, a qui vas recórrer? La família? Algun especialista? Com vas treure tot això de dins? Bueno, pues, quan ho vaig treure tot, vaig començar parlant amb la psicòloga del col·le. I després, quan es van enterar els meus pares de que tenia, hi havia algo que no anava bé amb mi, pues, els hi vaig dir a ells i els hi vaig explicar una mica el que em passava. Molt bé. I després, com deies, al final d'aquell llibre, quan estaves a punt d'acabar-lo, els teus pares ho van saber perquè els hi vas explicar tu, vas voler-ho compartir amb ells, o com van saber-ho?
Sí, perquè ho vaig voler compartir jo, perquè em feia il·lusió, perquè ja estava a punt d'acabar-lo. I què et van dir? No sé si els hi vas deixar llegir alguna part del llibre o fins que no va estar editat no ho van veure. No, fins que no va estar editat i publicat no el van llegir. És a dir, que tu vas parlar directament amb l'editorial i tot? És a dir, ho has fet tota la feina tu, aquesta part? Bueno, amb el meu pare sí, amb el teu pare. No ho van llegir, ells m'ajudaven. Se'ls hi vas dir la idea, però no van veure el contingut, no? Sí. I just hem de saber això, no, Gemma? Sí, què van dir quan van poder-lo tenir entre les mans? Quines reaccions van tenir? Pues estàvem molt emocionats de que hagués fet aquest projecte. Clar, perquè al final és un projecte en el que tu, d'una, t'acabes despullant emocionalment. Com definiries què és escriure per tu? És una alliberació molt gran, poder expressar tot el que tinc al meu cap. I a més, vaja, estem veient, hi ha text, però també hi ha il·lustracions, que ens deies que les has fet tu, també. Sí, les he fet jo. I se't dona molt bé, també, ho estem veient perquè són xulíssimes. Bueno, des de petita he dibuixat, així. I explica'ns, lògicament, no el contingut sense el llibre, perquè ara ho explicarem i volem que la gent el compri, no?, i el vegin ells mateixos, però com podríem resumir o explicar el contingut del llibre per les etapes que passa? Bueno, pues passa per unes etapes que és fins al lloc més profund de la depressió, fins a l'intent de recuperació, on està tot explicat en primera persona, narrat en poesia, d'una noia de 14 a 13 anys que té problemes de salut mental. Explica com veu ella les coses i el seu dia a dia. De fet, hi ha una part que em sembla molt útil, gairebé les pàgines finals, que són 20 consells, no?, que comparteixes amb els lectors i les lectores d'aquest llibre. Sí, són consells sobre la vida que he tret jo fent les conclusions de tot el que he passat. I ens en avançaries algun, si hi ha algun altre noi jove o noia que se sent en la mateixa situació que tu, què li recomanaries, què li aconsellaries? Pues sempre demanar ajuda, és el més important. No quedar-se callat, perquè si no, com he dit abans, tot va més i al final és que no pots tu sol, has de demanar ajuda, contra abans millor. De fet, potser és una pregunta molt òbvia, però tu quan ho vas explicar vas tenir la sensació de que tot començava a anar una mica millor? Sí, perquè era com que em treia un pes de sobre. Perquè hi ha una part que tu ens explicaràs molt millor, que és això, no?, que justament tot t'ho guardes per tu, no?, a vegades no parles per no molestar, no?, i suposo que aquest hermetisme, això t'acaba fent mal. Sí, és com que tots els teus pensaments al final van en contra teu. Tu vas tenir clar de publicar-lo, des de bones a primeres? No, al principi vaig dubtar perquè era algú molt personal per mi, la poesia sempre ha sigut algú molt personal per mi, però al final em vaig animar per poder intentar ajudar algú que estigui passant en aquesta situació, pues encara que sigui a sentir-se comprès per una altra persona. De fet, estava pensant que qualsevol altre llibre, no?, l'autor o l'autora, doncs sempre està molt pendent al final, no?, del que acaben pensant, doncs, la gent que llegeix el llibre. No sé si et feia també o t'impressionava o et feia certa por el fet de compartir-ho amb tothom que pugui comprar aquest llibre, les reaccions o el que pensés la gent quan llegissis el llibre, o això no t'ha preocupat? No, sí que em preocupava bastant, em donava vergonya. I ara que ja ha sortit el llibre, has rebut ja alguna reacció o gent que s'ha posat en contacte amb tu o amb la teva família o no? Sí, he rebut reaccions, totes bones. Sí, molt bé. I, doncs, bueno, m'han fet sentir millor. Doncs això és importantíssim, també perquè al final el que explicaves és que tu escriure t'anava molt bé, perquè com no ho comparties amb ningú, doncs ho feies a través d'aquestes pàgines, no? I ara realment, d'una, pots ajudar altres persones també amb aquest llibre. Sí, és la meva intenció. Tenim aquest llibre i el que és importantíssim, Gemma, és que ens expliqui la Duna com podem aconseguir aquest llibre, no? Com podem aconseguir un exemplar d'aquest llibre? Bueno, encara no està en ningun editorial, estem en això, però de moment ho poden aconseguir a través de mi o dels meus pares, és a dir, demanant-ho a ells o a mi, i pues, ja quedaríem en algun lloc per donar-li el llibre, o si no, gent que no em conegués, desconeguts que volguessin el llibre i s'interessessin, el poden aconseguir per Vinted, com Alma de Silencios, que és el títol del llibre. Per tant, a Vinted, si cerquem el títol d'aquest llibre, doncs es pot comprar una d'aquestes còpies d'aquest llibre. Home, realment, la història és dura, és complicada, però és que el resultat del llibre és brutal. Sí, o sigui, és que nosaltres quan l'hem vist, Gemma, ens ha impressionat moltíssim. Sí, i el títol del llibre, Duna, el vas tenir clar? A què es refereix, Alma de Silencios? Buah, pues a... com dintre teu, que només hi ha silencis quan necessites alguna veu
o algú que t'ajudi a seguir endavant, doncs en moments de depressió total només hi ha silencis a la teva consciència. Llavors he posat Alma perquè em semblava més, com més espiritual, més meu el nom d'Alma. Mm-hmm. Seguiràs escrivint ara, a partir d'ara? Sí, estic escrivint el segon llibre. El segon llibre, és a dir, està just començar la promoció del primer i ja segueixes el segon. I com segueix el segon? Té vinculació amb el primer o és a part? No, és a part. És a part. I de què, dona'ns alguna pista de què parla el llibre? Bueno, pues de com veig les coses ara, perquè els meus punts de vista sempre canvien i, clar, no és el mateix punt de vista que de quan vaig tenir 12 anys que mm-hmm. quan acabi el llibre, que suposo que serà amb 15 o amb 16, mm-hmm. no serà el mateix punt de vista. Clar, no sé si aquest punt de vista també, el llibre, més enllà de canalitzar també les teves emocions, també t'han valgut a tu per veure també l'evolució de tu mateixa, no? És a dir, com han canviat també les coses en tots aquests anys, no? Què creus que has canviat o com ha evolucionat la teva vida en tots aquests anys? Pues, a veure, hi ha moments que ha canviat a pitjor, mm-hmm. però hi ha hagut algunes recuperacions en alguns trastorns o en alguns temes en què he millorat i en el llibre pues, es pot notar. I pues, per aquesta part estic orgullosa. Uh-huh. Uh-huh. Que bé. Ben orgullosa que destac perquè comparteix la seva experiència amb la finalitat de poder ajudar tots els altres, d'una. Uh-huh. Uh-huh. I també en això mateix, en el teu entorn, hem parlat dels teus pares que t'estan ajudant també, de fer la teva mare, no la veieu, però ha vingut també a acompanyar-te avui a la ràdio. Parles molt bé, perquè la veritat uh-huh. és que ens ho estàs posant molt, molt fàcil de fer aquesta entrevista. No sé si el teu grup d'amics, companys de classe, saben que has escrit aquest llibre, si t'han dit alguna cosa o han compartit amb tu, o és a part tot plegat? No, sí, sí que ho saben perquè ho vaig publicar al meu Instagram uh-huh. i pues, es van enterar i algun ja m'ha demanat, però sobretot per al setembre. Per al setembre, doncs, poder tenir-los. En aquest moment, jo crec que, Duna, nosaltres estem molt contents que estiguis aquí perquè em sembla que és molt valenta realment explicar aquest relat, perquè al final un uh-huh. llibre de ficció, no? Tothom el podria acabar publicant amb millor o amb menys gràcia, no? Però parlar de tu mateix en un llibre... I en format poesia, exacte. Que normalment és molt mm-hmm. més profund, has de buscar la paraula correcta en el moment correcte, no? Mm-hmm. Clar, i després publicar-lo, no? Perquè no és escriure'l i guardar-lo en un calaix, sinó que un cop el tens és treure'l, no? Mm-hmm. I explicar també i que la gent, doncs, exposar-ho també a l'opinió pública, no? I que la gent, doncs, pugui opinar i pugui llegir-lo i veure'l. I jo crec que, doncs, el resultat avui l'estem veient en aquesta entrevista. Ara mateix, Duna, si no ho sé, del 0 al 10 o del 0 al 100, si vols, com et trobes? Com creus que estàs? Estàs en un moment estable, en un moment bo, ara mateix? Jo crec que no. No? Sincerament, no. Mhm. Però això, per exemple, perquè nosaltres també ho entenguem, depèn del dia o va per temporada, són estats curts, llargs, o són no es pot saber? Estats llargs. Estats llargs. Va per temporada. Mhm. Doncs, Duna, et desitgem tot el millor. Uh-huh. I que ens visitis quan publiquis el segon llibre. Que ens visitis el segon llibre. Exacte. Amb Alma de Silencios. Exacte, que és el que avui ens vens a publicar. Uh-huh. És el llibre en què ens vens a explicar la teva experiència personal d'un tema bastant silenciat, com són doncs, la salut mental. I que a vegades, moltes vegades, és cert que hi ha professionals molt bons que ajuden no a la gent, però jo crec que un testimoni en primera persona, com el diu, amb 14 anys, és que a mi és el que més em flipa, parlant clar, realment, que hagis fet aquest llibre, que el resultat sigui tan bo, que estigui tan ben fet i que hagis tingut la generositat de compartir-ho amb els teus lectors i també avui amb els oients del Viu l'Estiu i de Premià Mèdia. Per tant, Duna, gràcies, que acabis de passar un bon estiu, marxaràs fora, has marxat ja. On has fet? Has marxat on has estat? A Calella. A Calella. Ah, molt bé. Calella, ens agrada molt també aquesta part de la costa. I que vagi molt bé l'inici del curs, no? I molta força amb la segona part del llibre, sí. També, amb el nou llibre que estàs ja preparant i també amb la promoció d'aquest. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Duna. Fins la propera, que vagi molt bé.